En aquest ben dit, parlarem dels compostos del tipus socioeconòmic i econòmico-social. Comencem observant que en els compostos d'aquesta classe, el primer element adopta una forma culta. Així, diem angloirlandès, francoalemany o italoamericà, amb el primer component acabat en O i amb les formes llatinitzants anglo, franco i italo en compte de recórrer directament als adjectius anglès, francès o italià. Notem també que per la mateixa raó diem socioeconòmic, en què el primer component és socio i no soci ni social. D'una manera similar, l'altre compost que podem formar a partir dels mateixos adjectius, econòmic i social, però canviant-ne l'ordenació, és economico-social. Observem que és economico-social i no econòmic-social, i que amb el mateix tipus de composició, una persona que parla castellà és castellanoparlant i no castellaparlant. I que un cos que és còncau per un costat i convex per l'altre és còncavo-convex i no còncau-convex. Aquest mateix fenomen ocorre en altres llengües. Així, l'adjectiu físic és en anglès physical i en francès físic, però el compost físico-químic es diu physico-chemical en anglès i físico-químic en francès, també amb una O al final del primer element, és a dir, amb formes llatinitzants i no amb les corresponents als adjectius anglès ni francès. Finalment, recordem que des de la reforma ortogràfica de 1995, la normativa disposa que aquests compostos s'han d'escriure junts, sense guionet, i que, per tant, el primer element perd l'accent que tenia quan s'escrivia amb guionet, que encara podem trobar en algunes obres. Abans economico-financer, ara economico-financer. Abans físico-químic, ara físico-químic. Només en certs casos particulars es manté el guionet, com ara quan hi ha tres o més components, com en col·laboració catalano-valenciano-balear, o bé quan volem marcar que el compost no respon amb una entitat unitària, sinó que és integrada per dues o més parts, com ara en relacions indoxineses entre l'Índia i la Xina, enfront de llengües indoxineses pròpies d'una entitat única, Indoxina. Ben dit, els compostos de dos adjectius es fan amb la forma culta del primer acabada en O, com ara franco-alemany, economico-social, castellano-parlant o físico-químic.